avui voldria denunciar que el fer aquests carrers de Sant Ruf, d'Alcalde Recasens i el segon passeig de Ronda en un sol sentit ha perjudicat greument als veïns de la zona. Aquests veïns denuncien que en una època de crisi en el que necessitem que l'Ajuntament recolzi als comerciants, l'únic que s'ha fet amb aquestes mesures que s'han fet de regulació del tràfic és disminuir d'un 30 a un 40% el volum de vendes que tenen aquests ciutadans. A més, ens diuen que hi ha una completa inoperància i ineficiència de l'Ajuntament de Lleida, perquè s'han reunit 4 vegades amb el senyor Àngel Ros i ell no ha pogut solucionar aquest problema. A més, també les han tret les parades d'autobús de la línia 7 del SECAI de la 11 de Llívia. Això no pot ser, això ho tenim que solucionar i com no confien i estan cansats de la política d'aquest Ajuntament socialista, avui presenten 2.000 signatures al síndic de Greuges per denunciar aquesta situació que els està proporcionant una dificultat econòmica afegida a la crisi que ja tots tenim.